El 26 de juny queda molt clar ja que anem a guanyar i que només hi ha dues opcions, dues úniques opcions. O una gran coalició que intente mantenir tot com estava, o un govern de canvi, o un govern de canvi d'esquerres que sumant aconsegueixi recuperar les institucions per posar-les al servei de la gent. I aquesta alternativa, aquesta possible única alternativa entre un govern de gran coalició i un govern de canvi es decidirà en gran part a Catalunya. Cada vot serà essencial, perquè la diferència que pot fer que nosaltres quedem per davant i que puguem liderar aquest govern de canvi anirà de pocs diputats i de poques diputades. I per això vam fer història el 20 de desembre, però hem de fer encara molta més història el 26 de juny. I us necessitarem a tots i a totes.